La reforma del mercat de la Vall d'Hebron Taixonera no es podrà inaugurar aquest desembre com estava previst, segons va anunciar el govern del districte a la darrera audiència pública. El retard en les obres, que van començar a principis del 2017, es deuen a un problema estructural detectat a la part posterior de l'edifici, on ha d'anar el nou supermercat. A hores d'ara encara falta habilitar els accessos, la segona planta de l'aparcament i els elements de fusteria i vidre de la façana. L'Ajuntament ha organitzat una festa de Nadal el dissabte dia 22 davant el mercat per recordar als veïns que, tot i les obres, les parades del mercat segueixen obertes. Es preveu que el mercat estigui enllestit a la primavera després d'una inversió de 10 milions d'euros en la seva reforma. Poder fer aquest esforç comunicatiu des de l'Ajuntament de que la gent sàpiga que el mercat està obert, perquè pot semblar que no, perquè està en obres i per tant pot semblar que no, i després acabar d'ajustar aquests temes d'estructura i poder fer les obres que li toquen al líder.